perquè m'interessava fer pintures dels trens amb els fums. Amb el fum, això, sí. Degut a una referència d'en Monet, que un pintor francès, que va fer l'estació de Sant Blas. Sí, a l'estació de Sant Blas. Sí. Jo venia dies de pluja i em posava sota el pont de Marina i abans tinc una aquarel·la i tot. Té algun exemplar? Una aquarel·la, m'ha quedat de tantes coses. Perquè estaria bé, si n'hi ha algun, fer una fotografia i publicar-la en la revista, sí. Bueno, no ara, però si diu, miri, passi demà passat, això estaria bé. Clar, és una aquarel·la, és una nota. És igual. Feta sobre paper, pluja, fums... Jo encara me'n recordo, perquè l'estació va deixar de funcionar l'any 71, i l'any 69 jo me'n recordo que vam venir amb la meva mare d'una visita que havíem anat a fer al Castell del Remei, allà al Pla d'Urgell, tocant a Penelles i Linyola i tots aquells pobles d'allà, i ens van acompanyar fins a Bellpuig a agafar el tren i vam venir aquí. És l'últim viatge que recordo d'haver fet servir l'estació del Nord en aquella època. Doncs mira, jo tinc una data curiosa també. Jo vaig acabar els estudis de Belles Arts, els que vam acabar ens van donar un viatge a Madrid d'una setmana. I vam sortir d'aquí a l'estació. Encara que l'època penso que era Madrid, Saragossa i Alicante, i l'altre era la línia del Nord. Encara no estava unificat com a Renfe. Això va ser després de la guerra. I vam marxar amb el tren amb l'equip del Barça, amb l'època del Sant Miquel. Ostres! O sigui, van fer el viatge d'aquí a Madrid